I acomiadem avui els informatius autonòmics de Televisió Mediterrània amb una visita molt especial que ha rebut avui l'Oceanogràfic. El Pare Noel ha volgut acostar-se a les instal·lacions per a replegar les cartes dels xiquets i fins i tot s'ha atrevit a bussejar entre totes les espècies marines que hi ha a l'aquari, entre elles els taurons. Esta visita es repetirà els matins de dissabte i diumenge i també els dies 23 i 24. Nosaltres ens tornem a veure demà a les 2:30 en...